Your name is Toby. Now tell me your name. Kunta Kinte. That's not your name. Aquestes sèries ens van fer entendre l'Holocaust, ens van fer entendre l'esclavatge i també el drama de les famílies alemanyes durant el segle XX. I nosaltres pensem que si es fes una sèrie sobre Roissy, aleshores el fet català estaria explicat també. Roissy 1939 seria una sèrie que cobriria la fugida dramàtica i atzarosa d'uns intel·lectuals catalans molt concrets que fugien de les tropes de Franco al gener del 39. Van arribar a la frontera, a la ratlla, un moment molt dur, deixar Catalunya, i es van endinsar a França. Però allà, si els detenien, podien anar a un camp de concentració, com va passar a alguns. Bé, el fet és que van aconseguir estar en un chateau a prop de París, a 25 quilòmetres, que es deia el poble Roissy-en-Brie. I un cop allà van passar uns mesos on va passar de tot. Us presento la Iolanda Pellegrí, que ha estudiat molt sobre Roissy i ha investigat. Escolta, aquí què va passar? Doncs aquí, als jardins del Palau Robert, el 23 i el 24 de gener de l'any 1939 van sortir dos vehicles amb quasi bé tots els escriptors que després es van trobar a Roissy-en-Brie al mes d'abril. El dia 23 va ser el bibliobús i el 24 era un camió descobert. Tots dos casos van sortir exactament d'aquí, dels jardins, i van començar a anar cap a Girona, trobant-se amb tot el grup de fugitius que marxaven com podien, a peu. Del que va passar des que se'n va anar al bibliobús d'aquí fins a Roissy, la Iolanda ho ha estat estudiant i buscant informació en fonts molt diverses. Cartes, memòries. Sí, fins i tot alguna obra de ficció, dietaris. El que passa que no vaig trobar-me que no sempre tothom m'explicava el mateix. Cadascú viu a la seva manera, però també que les dates no eren iguals i canvia molt. Si és un que escriu un dietari, un que escriu les memòries, i em vaig dedicar a contrastar-ho per saber exactament què havia passat, quan i a qui li havia passat. Quan, on, com. Sí, perquè nosaltres el que volem és que algú faci una sèrie sobre Roissy, perquè creiem que té molts sentiments allà i molta èpica, però hi ha el tema del rigor. I el rigor jo el veig que amb la teva obra ja tenim un treball de documentació seriosíssima que està fet. Que ara dic una cosa personal, però és que la Iolanda s'enfada quan surt algun llibre i posa algun autor que havia pujat amb camió que anava al bibliobús. No, ella ha esmerçat moltes hores estudiant amb molt detall qui anava a on. I a la gent creativa fer tanta documentació no li agrada, és molt americà, però aquí a Europa o al Mediterrani d'una altra manera. I en canvi aquí el treball rigorós ja està fet. O sigui que això per mi és la property més important del projecte. És un tresor que ja està fet. Amb tota confiança, em deixes veure si això funciona? Totalment, perquè si no estarem parlant... Quarta vegada.